Continua el cicle de conferències Reus 1970-2020, la transformació d'una ciutat de la Fundació Privada Redis. Aquest dijous al vespre va ser el torn de la periodista i historiadora Isabel Martínez amb la xerrada Mig segle de cultura a Reus, de la resistència al desconcert, on va fer una anàlisi de com ha evolucionat la cultura a la ciutat al llarg dels seus darrers 50 anys. Martínez va dividir la conferència en tres blocs. Un primer on va analitzar com va ser el trànsit dels esdeveniments culturals des del tardofranquisme cap a la democràcia. Un segon on va entrar de ple en el període democràtic i un tercer amb la vista posada en la pandèmia. La cultura, no?, és un intangible, aleshores aquesta modificació, no?, de la cultura, dels equipaments, dels col·lectius que participen, de les polítiques i dels models, doncs han anat acompanyant l'evolució que ha tingut la ciutat des dels anys 1970 fins a l'actualitat. I per tant és un element vertebrador, no?, de la nostra manera d'entendre, de la nostra manera de viure i de l'espai que compartim entre tots.